Probablement sigui una hora pèssima per gravar i més si ho faig al costat d'una finestra. No paren de passar cotxes, el meu carrer és especialista en estar en obres constantment. Vos demano perdó per això, espero que no hi hagi molts sorolls que vos despisten del missatge que vos vinc a portar avui. M'agradaria parlar de l'autoboicot. És un temasso i probablement n'hagué parlat tothom, literalment tothom, però m'he servit d'excusa també per a posar l'exemple d'haver dubtat tantíssim de fer este vídeo, perquè com ja n'ha parlat tothom, segur que el que s'ha portat ja fins ara és molt més enriquidor, molt més vàlid i té molt més fonament del que puc arribar a tindre jo. Autoboicot. Tot neix de la temor, sigui per dubtes, per inseguretat, per tenir temor a fracassar o per qualsevol altra influència, però tots alguna vegada hem deixat de fer el que volíem fer, el que sentíem que havíem de fer per temor a X. La pregunta que crec que ens hauríem de fer en aquestes ocasions és per què tenim tanta temor? O d'on naix aquesta temor? Mos ve donada? És el que hem après de fora? Mos han influenciat per a tenir aquesta temor? Realment, què és el que tenim a perdre? I què és el que estem disposats a sacrificar? És a dir, si tu tens un pensament, una idea, una proposta, una il·lusió, de veritat, què te val més la pena? Intentar-ho o ja directament quedar-te al camí? Des de ben menuts, menudes, estem acostumats a fer-ho tot en companyia. A classe teníem moltíssimes persones en qui comparar-nos, però també en qui recolzar-nos, i per tant mos era més fàcil guiar-nos per un camí o per un altre. Si la nostra millor amiga o el nostre millor amic ha decidit una cosa, potser per a nosaltres ja era suficient poder estar en aquell amic per fer X cosa. Podia ser més o menys de la nostra voluntat, però no li donàvem tanta importància. Han passat els anys, probablement seguint tots una mateixa corrent, que hagués sigut anar a l'escola, fer la primària, passar a la secundària, fer la ESO i després fer un grau superior, el batxillerat, etc. Cap allà on se feia un pas, pareixia el correcte i no hi havia més, se feia i prou. Les nostres rutines, s'aixeques pel matí, esmorzes, vas a classe, dines, tornes a classe de tarda, després acabes i te'n vas a l'extraescolar, fins l'hora de sopar, sopes amb els pares, te'n vas a dormir i tornes a repetir la història. Però quan se tracta de que ja estàs als teus, no sabria si dir 18-20, jo tiraria més cap als 20 i endavant, que és quan has de començar a decidir per tu mateixa què és el que vols fer en la teua vida. Sovint la rutina te l'has de crear tu, potser estudies, però de tarda si has de treballar o has de seguir fent feina o estudiant, t'hauràs d'organitzar tu mateix el temps. Molts no haurem tingut els nostres pares al nostre costat per anar dictant-nos el que havíem de fer com havien fet fins ara, i moltes de les decisions que hem de prendre se tornen costa amunt perquè no sabem cap on tirar. És aquí quan ens envaeix el sentiment de terror. Tenim moltíssima temor a fracassar, a tenir totes les opcions davant nostre i elegir la que creiem que és correcta i equivocar-nos. Però és que qui som nosaltres per a jutjar si el que acabem d'escollir és millor o pitjor de totes les opcions que hem sacrificat? Personalment soc partidària de pensar que tota opció és vàlida i és correcta perquè te portarà exactament on has d'estar per a que puguis arribar allà on has d'arribar. Crec que és molt perillós preguntar-se a on, quin és l'objectiu final on has d'arribar, perquè és que te'l pots plantejar, però la vida sempre pega moltíssimes voltes i la majoria de vegades acabes en un puesto que potser no t'havies ni plantejat. I no està malament, simplement és jugar en les possibilitats que tenim i decidir quin rol de persona volem jugar a ser en cada situació que ens trobem. No estic dient que no haguéssim de tindre temor, sinó tractar-la com una aliada, com una amiga. Realment la temor l'únic que ens fa és donar-nos informació sobre allò que estem a punt de fer. Si t'envaeix la temor, realment les opcions poden ser o una, que realment estigues a punt de fer algo que no vols fer, no que no te cregues capaç de fer. 2, te pot indicar que t'està abrumant la il·lusió per fer-ho i, per tant, la temor a poder-te equivocar, fer-ho malament, decepcionar-te en base a les expectatives que t'has fet. I 3, també te pot estar informant de totes aquelles temors que has heretat o que portes a l'esquena que val la pena qüestionar-se. Posaré un exemple personal que com a creativa sempre he tingut este problema i sempre he cregut que he de tindre els millors recursos, els millors materials per a començar un projecte. Hasta que no me crec preparada de fer alguna cosa, no ho faig. I quan arriba el moment de que ho tinc tot, igual me n'adono
que ja m'ha passat el tren, que m'he menjat la il·lusió, degut a tota l'exigència que havia posat detrás, i ja no ho faig ni en les mateixes ganes ni en la mateixa força que ho hagués pogut fer en els recursos que tenia al moment i sense exigir-me un resultat excel·lent. Per al canal de YouTube he volgut invertir en material que me siga sostenible per a poder fer els vídeos una miqueta en més comoditat. Me vaig excedir, hi ha moltíssimes coses que no m'han funcionat com m'hagués agradat, que simplement no m'han funcionat, que no faré anar, i això m'ha creat moltíssima frustració perquè pensava que ho necessitava per a poder-ho portar endavant. Però és que al final en recursos pot ser en menor qualitat, pot ser no tan còmodes i tal, també estic podent tirar endavant el projecte. En això vull dir que no sempre mos cal tenir-ho tot organitzat, no mos cal tenir-ho tot baix control per a portar aquell projecte endavant. Tira del que tens a prop i posa't creatiu en el que tingues a mà per a portar endavant allò que estàs desitjant fer, sense posar-te tu mateix traves i dificultats de no és que me faria falta un millor micròfon, no és que em faria falta una millor càmera, no és que no he llegit prou llibres, no he rebut la suficient formació, no en sé tant, no seré capaç, hi haurà algú que ho farà millor que jo, i un sense fi d'excuses que mos posem al dia a dia per la temor que tenim a fer allò que mos naix en aquell moment. Tendim moltíssim també a posposar i procrastinar moltíssimes de les activitats o dels hàbits que mos agradaria incorporar al nostre dia a dia. No és que ja ho faré la setmana que ve, no, és que demà serà un altre dia. Sí, òbviament, el temps és una eina de mesura inventada que realment podem aprofitar i podem gestionar cadascú d'una manera molt diferent. Però si tens ganes de fer alguna cosa ara, fes-la. I si de veritat no tens els recursos per a fer-ho, no et frustres perquè arribarà el teu moment. Potser no és temps, potser te vols sobrecarregar i ara mateix més que bé te faria malament. Potser incloure aquesta activitat, este hobby al teu dia a dia. Encara que sóc partidària de dedicar almenys una hora al dia a alimentar la teua ànima i no només treballar de cara en allò productiu, sinó també a cuidar-te i a fer alguna que te faiga gaudir. Però lo dit, si ara mateix, de veritat, creus que no podries portar-ho endavant, t'has de tindre paciència. Apunta't en una llibreta, apunta't a qualsevol puesto que tingues a vista, totes aquelles propostes i opcions que t'agradaria provar en algun moment i tingues-les a vista, que les pugues anar veient i pugues anar plantejant-te si ara potser ja podria ser bon moment per a incorporar-ho o per a provar coses noves. No deixes que la temor te privo d'experimentar un sense fi de moments i sensacions que seguríssim que poden ser superinteressants per a enriquir la teua experiència o la teua vida en general. I m'agradaria aconsellar-te alguna cosa per a que pugues creure més en tu, però jo també estic en pràctiques i no sé ben bé què dir, simplement que seguisques endavant, que en el que tingues ves jugant i no te dones per vençut, perquè el que no pugues fer ara no vol dir que ja no pugues fer mai més en la vida, que les decisions que prengues avui són importants per a demà, però no tenen per què ser-ho per a d'aquí una setmana, un mes. Sempre estàs a temps de rectificar, de dir que no a una feina, de poder deixar per a més tard una quedada, de poder donar-te per vençut en algun encàrrec que realment no te fa il·lusió o no t'inspira en absolut. Pot ser canviar d'estudi si no te trobes a gust en el que estàs fent, encara que en un dia del passat vas decidir què era el que volies fer i et va parèixer bona idea. Emporta't tot l'aprenentatge que des d'aquell dia fins ara has anat aprenent i has anat experimentant. I si creus que el que has fet fins ara ja no te serveix, passa en una altra pantalla. Potser el moment ja ha acabat, ja has après tot el que havies d'aprendre i això no vol dir que t'emportes un títol baix la màniga, és que pot ser aquelles assignatures que realment t'han servit siguin suficients per a portar endavant allò el qual has vingut a fer en esta vida. M'agradaria poder tindre també algun manual per saber si el que acabo d'escollir me portarà a fer, me portarà a sentir allò pel qual vaig començar a fer-ho. Però és que no ho saps, has de confiar en tu, has de confiar en el teu jo, de per què has decidit fer això i simplement jugar en les possibilitats que tens a partir d'ara. I si t'has equivocat, si has de canviar, si has de rectificar, simplement fer un pas endavant, sense temor o en la temor agafada de la mà. Sento que no hi ha portat tot el que m'agradaria portar. La veritat és que he intentat fer un vídeo així de xerradeta de tu a tu mínim 5 vegades en no sé si 2-3 setmanes. Ja estava tan bloquejada i tenia tantíssima temor de no dir el que esperava de mi
que simplement me donava per vençuda i no acabava gravant res, o el que gravava ho acabava tirant a la paperera. Però esta vegada, en tot el que he dit, penso penjar el vídeo, i si em cal penjar un vídeo on soc més clara, estic més en coherència en mi mateixa, tinc més clar el que dir, etc. I vull penjar-lo més endavant, ho faré. Perquè sí, perquè no m'he de tallar les ales i el que he dit ara mateix serveix. Si no per a mi, pot ser per a algú altre que sí que m'està escoltant ara mateix, i si no per a ningú, doncs simplement per a superar-me la pròxima vegada que vulgui parlar d'este mateix tema i poder enriquir una miqueta més este mateix missatge. Així que res, per últim diria que vos deixéssiu ser, que no vos tinguéssiu temor i que detrás de tota aquesta inseguretat hi ha moltíssim, moltíssim potencial. Un beset i moltíssimes gràcies per escoltar-me en este vídeo. Tant de bo us feia qüestionar-vos una miqueta en quin punt esteu. Ciao!